És ara temps de parlar amb la policia local, inspector en cap que ens visita aquí als estudis d'Amposta Ràdio, temes de seguretat ciutadana, temes de trànsit. El senyor Josep Massana, què tal? Bon dia. Bon dia, Manel. Anem a parlar de temes relacionats amb la seguretat ciutadana. Crec que ahir van fer algunes actuacions per evitar ocupacions a la nostra ciutat, totes elles amb resultat positiu, no? Sí, correcte. Ahir a la tarda, membres de la policia local van realitzar dues actuacions en calent. Concretament un avís d'una tentativa d'ocupació al carrer Verge del Carme i posteriorment una al carrer Buenos Aires, i una mica més tard també es va fer una verificació, ja que el mateix autor dels fets també se'l va veure accedir a un bloc de pisos del carrer València. En cap dels tres fets va poder arribar a consumar l'ocupació i els agents de la policia local van poder localitzar l'autor dels fets al carrer Major, el van poder identificar, escorcollar, se li van intervindre totes les ferramentes que tenia i que havia utilitzat per tal de causar els danys en les portes d'accés i intentar consumar l'ocupació, i se'l va denunciar per les dues tentatives. Per què aquesta moda de l'ocupació? D'on surt tota aquesta problemàtica, que no afecta evidentment només a Amposta, sinó a totes les poblacions de Catalunya i de l'estat espanyol? Per què aquest fenomen? Què ha passat? Bé, jo crec que ens hauríem de remuntar a l'any 2008 amb la bombolla immobiliària. A partir d'aquí, i precisament el mateix any 2008, la crisi econòmica. Aleshores, a l'estat espanyol es produeix un gran parc de vivendes, a més amb moltes execucions hipotecàries, una crisi econòmica molt forta, el que comporta de que hi ha moltes famílies les quals se les desnona del seu domicili, i aleshores, òbviament, doncs, han de buscar algun sostre per a la seva família. Paral·lelament, també doncs, es produeix un fenomen d'una emigració molt forta dels països nord-africans, els quals venen a Europa en busca d'una millor vida, i òbviament aquestes persones doncs, també han de buscar una vivenda. Paral·lelament, el Codi Penal espanyol és bastant més laxe que el de la resta dels països europeus, i això fomenta doncs, de que es proliferi aquest fenomen, i sobretot podria identificar també de que hi ha un auge, a part de les principals poblacions o les capitals de l'Estat, però sobretot a la franja mediterrània, perquè òbviament una ocupació a Guadalajara, segurament el 30 de desembre, doncs sense aigua i sense llum, doncs no es produirà, i en canvi la bonança de la temperatura a la zona mediterrània doncs també ajuda de que a tota la franja costera doncs hi hagi un major augment de les ocupacions. Vostè deia que a la resta d'Europa no és tan laxa, l'altre dia ho miràvem, a França es pot desocupar en calent sense tindre permís judicial, altres països. Per què creu que aquí estan laxa? Bueno, això és un tema de legislació, no? I tot i la demanda social, els polítics no acaben de donar la solució que es busca. Aquí, Manel, el que hauríem de diferenciar, un és la condemna en l'àmbit del Codi Penal i l'altre és l'actuació, perquè es parla molt i es parla en tertúlies. L'altre dia, efectivament, vau fer referència de que a França es pot desallotjar en 48 hores. Jo inclús us afegiria de que Alemanya i Anglaterra es pot desallotjar en 24 hores, però és que a l'estat espanyol també es pot. Aleshores, jo crec que realment aquí s'està confonent el que és l'actuació policial del procediment judicial després per desallotjar els ocupes. Aquí a Espanya, en 24 hores, inclús podria dir amb una mica més de marge, també es pot desallotjar. De fet, la policia local, des de l'1 de gener fins a data d'avui, hem intervingut amb 39 actuacions vinculades directament amb ocupacions. D'aquestes 39, 36 ocupacions s'han pogut avortar al moment. 3 van ser consumades, i d'aquestes 3, una finalment es va poder desallotjar, que és la famosa ocupació del carrer Barcelona 133, gràcies a una mediació entre l'Ajuntament i els propis ocupes. Però si de 39 actuacions que ha intervingut directament la policia local, 37
han estat finalment avortades i només dos han sigut consumades. I aquestes dos han sigut finalment consumades i no s'ha pogut actuar per part de la policia local perquè se n'ha tingut coneixement al cap d'una setmana o al cap de 15 dies. Doncs jo considero de que moltes vegades la informació que s'està facilitant a la ciutadania i als oients no és fidedigna. Aleshores, aquí sobretot el que hem de tindre clar, una és, perquè moltes vegades també me fan les consultes i dir, és que clar, si no és el propietari no es pot denunciar, això no és cert. El que hem de tindre clar és que el Codi Penal espanyol diferencia tres tipologies delictives. Els delictes privats, que els especifica clarament, que són delictes d'injúries i calúmnies, que aquest només és perseguible mitjançant querella presentada per advocat i procurador al jutjat, que és quan, jo tu, Manel, et dic, vale, que tu has comès un robatori amb força, doncs això seria una calúmnia. Aleshores, això només es pot perseguir mitjançant querella, advocat procurador al jutjat. Després hi ha els delictes semipúblics, que són tots aquells en els quals només són perseguibles a instàncies de denúncia de la persona agraviada o de la víctima. Majoritàriament, per no especificar ni extendre's molt, serien els delictes contra la llibertat sexual o els delictes de lesions. Okay. És a dir, vale, de que jo em barallo amb tu, et provoco unes lesions, si tu no presentes denúncia, la policia no actua d'ofici. Això què vol dir? De que nosaltres, tot i que fem un document a nivell intern, per si després es presenta denúncia i ens ho demana el jutjat, però nosaltres no enviem l'atestat al jutjat perquè ha de ser la pròpia víctima el que inicia el procediment. I després hi ha els delictes que se'ls anomena públics, que la seva definició és en sentit negatiu. Què vol dir això? De què és per exclusió. El que no són delictes privats i delictes semipúblics, tota la resta serien delictes públics, entre els quals trobem el delicte de l'article 245, que és el d'usurpació de bé immoble, que és el d'ocupació, que és un delicte en el qual la policia no és que pugui, sinó que ha d'actuar d'ofici, i al ser públic qualsevol persona pot presentar denúncia. Actuació d'inici. Una altra cosa és que després el propietari de la vivenda, doncs, no es presenti, no es personi com a part, no impulsi o no continuï impulsant el procediment judicial i allò s'arxivi. És a dir, que qualsevol persona que tingui coneixement de que al bloc on viu o amb algun domicili o amb algun immoble adjacent s'està produint una ocupació, pot i ha de trucar a la policia local i nosaltres actuarem d'ofici. Després del procediment judicial ja és una altra via. Però són delictes, és el mateix que un robatori amb força. Qualsevol persona que va caminant pel carrer i veu que s'està produint un robatori amb força en un bar, doncs ell truque, és la persona que realitza la denúncia i nosaltres actuarem d'ofici. Aleshores, això ho hem de tindre molt clar perquè a vegades diem no, és que clar, ha de ser el propi propietari el que ha de presentar denúncia. No, no és cert. Nosaltres sobretot hem de diferenciar el que és l'actuació amb delicte flagrant, després el que és el procediment judicial. I després, un cop ja entrem dins el procediment judicial, aleshores aquí sí que tenim la problemàtica de que a l'estat espanyol els tempos de la resolució dels procediments judicials són més llargs que en altres països europeus. Però això de que es va comentar l'altre dia, és que a França en 48 hores la policia pot desallotjar sense autorització judicial. Sí, és cert, però és que a l'estat espanyol també. I de fet, la policia local, torno a reiterar les dades, amb les 39 ocupacions que hem tingut que gestionar des del 1 de gener, 36 s'han pogut gestionar el moment i s'ha evitat l'ocupació, i diria que d'aquestes 36, un 70 o un 80% inclús s'han desallotjat a les persones que havien ocupat, i recordo una precisament de que feia més de 24 hores. Per què? Perquè nosaltres el que hem de fer és constatar de que l'ocupació ha sigut des de fa poc temps. I això com ho fem? Òbviament amb la inestimable col·laboració de la ciutadania i dels veïns. En el moment de que qualsevol veí ens diu de que aquell immoble ahir a la tarda doncs estava en perfectes condicions i no hi havia ningú, i avui al matí han començat a sentir sorolls, vull dir, la testificar, la manifestació del veí és el que a nosaltres ens dona la força per actuar en aquell moment. Déu-n'hi-do, bon dia. Hola, bon dia.
Bon dia, senyor Massana. Bon dia. Una pregunta senzilla. Sí. Qui determina que una propietat porti 10 hores o 10 dies ocupada? Gràcies, bon dia. Gràcies. Qui determina si porta un dia, dos, tres, una setmana? Doncs com bé acabo de dir, per nosaltres, sobretot, el mitjà probatori són les manifestacions dels testimonis del veïnat, que és el que així se va traslladar en el seu dia a la formació específica que es va donar al mes de gener a tots els membres de la policia local arrel de un parell de disfuncions que havíem tingut, que jo vaig assumir personalment la meva responsabilitat, i arrel d'això, doncs per això es va donar aquesta formació específica d'un parell d'ocupacions que no es van gestionar de la forma que consideràvem que s'havien d'haver gestionat i que es van acabar consolidant. Però a nosaltres el que ens marca la temporalitat és la manifestació dels veïns, sobretot en primer lloc, i després, òbviament, de si hi ha indicis de que l'ocupació s'ha pogut realitzar fa poca estona, com podrien ser restes de fusta del mar, perquè a més totes les persones que es dediquen a l'ocupació, ells ja saben de que el que intenten és acreditar de que fa dies que estan ocupant. Per què? Perquè la línia que tenim a qualsevol membre de les forces i cossos de seguretat és si aquella ocupació ja ha esdevingut domicili de la persona o no. És on nosaltres aleshores sí que estem lligats de mans i de peus. Per què? Perquè qualsevol membre o agent de l'autoritat pot cometre una violació de domicili. Aleshores, què fan? Consumen l'ocupació, automàticament introdueixen objectes personals, matalassos, olles amb menjar que ja tenim preparat, el gos, i aleshores quan arribem nosaltres diuen de que ja fa 72 hores o una setmana que estan allà. Però si nosaltres tenim una declaració d'un veí o de qualsevol testimoni que diu que no és cert que el dia, a la tarda anterior o fa 6 hores de que aquella persona no es troba allà, allò és el que nosaltres vam missar. Déu-n'hi-do, complicat, en seguirem parlant perquè hi ha molts temes i moltes preguntes a fer sobre el tema de les ocupacions. Josep Massana, gràcies per estar amb nosaltres, feliç jornada. Gràcies a vosaltres. Adéu-siau. Adéu-siau.